Som la cooperativa de la Granadella. És una cooperativa que ja fa més de 100 anys que va ser fundada l'any 1920 i ens dediquem a la producció i elaboració d'oli d'oliva verge extra. Amb les olives dels nostres associats, cada any fem l'oli, aquest producte tan preuat, l'envasem i el comercialitzem directament al consumidor. Per nosaltres, més que una oportunitat, el que va ser un convenciment, un compromís amb l'ecologia. Creiem que la despesa que hi ha amb l'utilització de les garrafes de PET que es fan anar per l'oli, és una llàstima que hi hagi aquest malbaratament de residus. I per nosaltres la consciència de que li poguéssim donar una vida contínua a l'envàs va ser el que ens va fer decidir per utilitzar la garrafa de PET 100% reciclable. La nostra estratègia, a part de comunicar-ho lògicament a l'etiqueta amb el símbol que hi hem afegit, ha estat una difusió tant en fires com a la nostra pàgina web i també als nostres distribuïdors i botigues que treballen amb el nostre producte, perquè la gent també agafi la consciència de que consumir aquest envàs el que estem fent és ajudar a que no hi hagi tal malbaratament de residus. Nosaltres ja fa gairebé un any que tenim introduït aquest envàs. L'utilitzem tant per mercat nacional d'aquí de Catalunya com per les nostres exportacions. Exportem als Estats Units, exportem a diferents països d'Europa i realment l'acceptació ha estat fantàstica. Les ventes a poc a poc han anat augmentant i creiem que el fet de que tinguéssim aquest envàs tan respectuós amb el medi ambient farà que el client es fidelitzi i es comprometi a utilitzar aquest envàs.